L'alcalde de Banyoles, Miquel Noguer, ha expressat la seva voluntat d'estudiar les irregularitats en la certificació d'almenys un parell d'obres públiques de la ciutat detectades per Esquerra i fetes públiques aquest dimecres pel principal grup de l'oposició. Noguer va reconèixer que tan bon punt els republicans els van comunicar aquests desajustos, es van posar a treballar per esclarir si realment s'han produït. Tal com ja va avançar Esquerra, en les darreres setmanes, republicans i equip de govern han mantingut dues reunions. La primera amb la presència de l'alcalde l'endemà de rebre la petició d'Esquerra i la segona dilluns passat amb la presència dels regidors de Territori, Jordi Congost, i d'Urbanisme, Albert Obert, la secretària i interventora del consistori, i el tècnic d'Urbanisme responsable de les certificacions. L'alcalde explicava que estan a l'espera que el principal grup de l'oposició els faci arribar tota la documentació per començar a estudiar els casos i assegurava que els primers interessats en resoldre la qüestió són tant l'equip de govern com els mateixos tècnics municipals. Els primers que estem interessats en veure si hi ha algun desajust i per què s'ha produït un desajust, com no pot ser d'altra manera, és l'alcalde i el govern de la ciutat, o el govern de la ciutat i l'alcalde al capdavant. És a dir, escolta, ombra de sospita sobre l'Ajuntament, i això ens sap greu, perquè això ha generat... Això es podia fer d'aquesta manera o es podia fer-ho fent-ho i fer-ho públic, en tot cas, quan tinguis el resultat i quan tu hagis entregat això. Jo l'opció no la criticaré, cadascú ho fa com considera que ho ha de fer, i cadascú ho valorarà i també es valorarà al final, és a dir, com i de quina manera. S'ha optat per fer d'aquesta manera, nosaltres farem el mateix que haguéssim fet si això avui Esquerra no ho hagués fet públic, perquè en tot cas quan no podem tenir cap ombra de sospita, cap ni una ombra de sospita. Miquel Noguer va anar més enllà i va desvetllar que han demanat a la Diputació de Girona que un dels tècnics d'aquest ens pugui realitzar també un informe extern. Al mateix temps aclaria que la feina política acaba quan s'adjudica una obra i que a partir d'aquell moment la feina de seguiment i de certificació recauen els tècnics municipals. L'alcalde ha volgut expressar la seva màxima confiança en els treballadors municipals i demanava no fer suposicions mentre no hi hagi cap resultat de la investigació. Un cop acabi el procés, si no hi ha hagut irregularitats, s'explicarà en detall i, si es confirmen, es prendran les mesures oportunes. Per la seva banda, el grup municipal de Convivència i Progrés ha emès també un comunicat on demana que s'investigui aquesta qüestió i que s'estengui a d'altres projectes urbanístics de la ciutat, a més de sol·licitar que l'Ajuntament de Banyoles convoqui un ple extraordinari per donar les explicacions oportunes.